que avui fem pollastre rostit. Poses oli d'oliva en una cassola i els trossos de pollastre. Excepte les ales, el pollastre és desossat. Per dos motius. Perquè si volés fer canelons, només ho hauria de triturar. I perquè m'agrada guardar la carcanada i els ossos per fer caldo. Poses sal i pebre i el deixes enrossir. Quan ja estigui per una banda, el tombes i tornes a posar sal i pebre per l'altra banda. Quan ja sigui així d'arròs, el treus i el reserves. Mentre s'acaben de fer els últims trossos, ja hi pots posar-hi la ceba. I a continuació, el tomàquet, una cabeça d'alls, 2 fulles de llorer i poses sal a les verdures. El suc que desprenen desenganxarà el torradet del pollastre que li donarà molt bon gust. I el que no hi pot faltar, farigola. També hi pots posar pinyons i prunes. Ho remenes una mica i ja hi pots posar el pollastre. Només queda un ingredient, el brandi. Si poses el pollastre desossat com jo, amb aquesta mida és suficient. Si no li has tret els ossos al pollastre, hi hauràs d'afegir una altra mida de vi blanc. Ho deixes un parell de minuts destapat que evapori l'alcohol. Després ho tapes i ho mantens durant 10 minuts a foc lent. Passat aquest temps, pares el foc i introdueixes l'olla dins la CCM. Després de 4 hores, treus l'olla i tindràs el rostit fet, tan tendre i gustós que em recorda el rostit de l'àvia. Amb la CCM és així de fàcil, cuinat a baixa temperatura i sense consum energètic. No esperem més, directe al plat. I si t'agraden els alls, mira que tendres queden. Ara només queda tastar, boníssim i per sucar i pa. Si t'ha agradat la recepta, pots regalar-me un m'agrada i compartir. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.